Tens una idea per millorar Vilafant? Fes arribar la teva proposta. Participa en els pressupostos participatius. Com? Tens dues maneres de fer arribar les teves propostes. Presencialment, omple la butlleta que hauràs rebut a casa o trobaràs a l'Ajuntament o al pavelló. Escriu la teva proposta i diposita-la a l'urna que trobaràs en aquests dos espais municipals. A través de la plataforma Decidim, entra al web de l'Ajuntament, www.vilafant.cat, busca l'espai on posa pressupostos participatius i fes clic on posa plataforma Decidim. Allà només hauràs d'escriure la teva proposta i enviar-la. Totes les propostes són benvingudes. Participa!